Il cementeri era affogat. És afogat. Era el comune de Fogats, a l'hivern. Gran mai mon oncle és entrat a Bellestà, perquè poi vengono per stare a Bellestà e si morì a Bellestà, ma si non a poi, ma gran mai de tot, que l'han afogat a Bellestà. Anam encara de pa a Bellestà, llavors perquè de Bologna, in Sa Tirolienne, pel castell. No, a Bellestà era un sol cop, perché al Tutell davallava un sol cop al castell. Del Tutell al castell aquí hi havia un tiro, un camí, che tirava un bues. E bé, su cop a pei de les sieres, e ho che deixava un carrello a través vos, a l'anguiso de fer el contorno al punt del Maine. Passàvem tot dret, sortiu a la borda que hi ha van arribar a Bellestà avall, que hi de sus aquí. Bixarolo. De la Libert, che ti mettevo, mi giuro egli. Occupavo del punt del Maine, preni la dressiero e sortís a Bixarolo. Quand era molt, que cosa llegiaves, me feines de tot i passava. E a poi hi havia la borda de... Cuquet.